La productora santcoatenca Sota Sons ha comunicat que per motius personals familiars el concert del grup A Contra Blues, que s'havia de celebrar aquest divendres 5 de novembre al Siglo, ha estat ajornat i finalment es farà el 10 de desembre a la mateixa hora. A Sota Sons ha explicat a través d'una piulada que els assistents del concert poden seguir mantenint les entrades per la nova data i lamenten el canvi d'última hora. A Contra Blues és una de les bandes més importants de rock i blues del moment al nostre país. A Contra Blues és la banda de Jonathan Herrera, del Cujo, una de les millors veus de Catalunya, per nosaltres està al top 3 de millors veus de Catalunya de qualsevol estil, tothom que l'hagi vist ho sabrà. Sempre l'havíem portat al Sant Cublac i altres cicles que teníem, l'havíem portat com a Ciegas, que és la seva banda petit format, amb Enríquez, que surten de Se Tormenta una Vecina, perquè són tots uns històrics de la música i porten, bueno, 20 i pico anys. I era això, i em feia il·lusió poder-lo portar en el seu projecte amb temes propis i algo molt més personal, ja que Ciegas és un tema de més de versions, que van començar amb versions Stevie Wonder i tal, i res que millor que portar-lo en un espai emblemàtic com és el Siglo, no? Sota Sons i la sala El Siglo han unit forces i organitzaran cada mes un concert. A Contra Blues era el primer concert que s'havia de celebrar a la mítica sala santcugatenca.